Amigues i amics, sabíeu que durant l'any 2017 es van dur a terme 51 projectes de cooperació euromediterrània amb un valor de 5.300 milions d'euros finançats per la Unió per la Mediterrània? Són exemples de l'acció de la UPM els projectes d'una dessaladora a la Franja de Gaza, la gestió de les escombraries marines, ajudes a les ONGs per al desenvolupament sostenible, projectes de finançament d'empreses, d'integració laboral, competitivitat i emprenedoria, la creació del Centre Euromediterrani de Desenvolupament per a micro, petites i mitjanes empreses, entre molts d'altres àmbits d'actuació. Aquesta organització intergovernamental comprèn els 28, encara, estats membres de la Unió Europea i 15 països de la riba mediterrània i és l'únic organisme internacional on Israel i Palestina hi són en peu d'igualtat. La UPM s'inspira en els objectius establerts a la Declaració de Barcelona l'any 1995, crear un espai de pau, estabilitat, seguretat i prosperitat comuna amb ple respecte dels principis democràtics, els drets humans i les llibertats fonamentals, tot promovent la comprensió entre cultures i civilitzacions de la regió euromediterrània. I és important destacar que aquesta cooperació no és només entre països del nord i del sud, sinó també entre els mateixos països del sud. En base a aquests objectius s'estan duent a terme projectes i accions com els ja esmentats per ajudar al desenvolupament econòmic dels països, a pal·liar els efectes del canvi climàtic, a lluitar contra el terrorisme, fomentar els drets de les dones i dels infants, així com també promoure l'activitat econòmica, l'educació i els drets humans. Sempre he pensat que la Unió per la Mediterrània és una gran desconeguda, malgrat nosaltres, els catalans, la tenim ben a prop perquè la seva secretaria general és a Barcelona. Per això aquest vídeo d'avui. Seguirem treballant per donar-la a conèixer i per millorar les seves accions. Moltes gràcies i fins aviat.